Hola de nou! Ja tenim aquí l'últim capítol de la meva primera sèrie jugant a Star Wars Battlefront. Avui us ensenyo l'últim mode multijugador que em quedava per ensenyar-vos. Veieu que és d'equips de 6 contra 6 i és la modalitat a cargamento, no? Que jugarem concretament al Hangar Imperial. En què consisteix aquesta modalitat? Doncs veureu. Hi ha dues bases, una a cada extrem del mapa, on hi ha 5 paquets, val, a cadascuna de les bases. Aleshores, qui guanya? Guanya aquell que o bé els captura tots, per tant, té els 5 que tenia inicialment, més els 5 de l'equip rival, o, si no, guanya aquell que, en finalitzar la partida, té més paquets. Veieu a dalt de tot, a la part central, els paquets que té cada equip. Ara mateix 5 contra 5, val? Ja us aviso. Perdoneu-me per aquesta partida perquè no és molt variada en quant al seu contingut. És a dir, veureu que tota l'estona faig el mateix, perquè em conec el bon camí per aconseguir les càrregues, val? Que és aquest que esteu veient aquí, i el repetiré infinites vegades per guanyar la partida. Veieu que tenim 14 minuts per completar la nostra missió. I ara doncs, fem el camí d'anar per fora, que és el camí més ràpid i més segur. Almenys ara mateix, quan segurament hi ha molta gent que no el coneix i la gent va més aviat per on ens estan disparant, val? I la part interior d'aquella banda. Aleshores, jo ara aquí el que estic fent és cobrir a la persona que porta el carregament cap a la nostra base. Ara se l'han carregat i intentaré recuperar, ja hi ha algú, però no he estat de sort, així que continuem, vinga. Tant tornem-hi. Va, passaré una mica per aquí dins perquè veieu l'hangar. No massa, per això. Aquí. A vegades estic una mica despistat i no sé ni de quin equip soc, si dels rebels, dels imperials. Ja veieu que estava aquí disparant a un company, per sort no hi ha foc amic en aquest cas. Vinga, tornem al camí, al bon camí. Ara mateix estem guanyant, 7 a 3. Això vol dir que tenim 7 paquets a la nostra base i 3 als nostres rivals. Va. Bé, com a mínim l'he matat. Un frac cap a casa. Carga recogida. Protegedla. Veieu? Ara el tinc jo, Semblava que l'estava agafant l'altre, però realment el tinc jo. A veure si em ve a ajudar. Aquest veieu que està de color groc, és que és el meu company. El que si jo apretés la X al reaparèixer, reapareixeria just al seu costat. La gràcia d'això és quan ho fas amb algun company de veritat, amb algun amic amb el que jugues habitualment, i llavors et vas comunicant a través del xat de veu i tot és molt millor. Doncs ara tinc el paquet, ho veieu a la part inferior dreta, que posa entrega, així va fent pampallugues, una cosa així una mica blaugrana. Doncs això vol dir que porto el paquet i he d'arribar cap a la base. Més coses, el tema de les cartes, no sé si us l'havia explicat, també la part dreta inferior. Tinc 3 cartes, 2 són granades i l'altra és els trets ionitzats. Ara he gastat una granada, ara l'altra. Merda. Uah, bé, capturat. Sí, senyor. Ara se m'estan recarregant les cartes. Cada carta, quan la seleccioneu, veureu que té un temps de càrrega. És a dir, una triga 15 segons, una 20, una 50, depèn normalment del poder real que té, no? Totes triguen un temps i després tenim la del mig, que és com la de dopar les armes, que aquesta triga molt menys normalment, i si us hi fixeu a la part inferior dreta de la carta hi ha un número. Això vol dir el nombre de vegades que la puc utilitzar. Per poder-la utilitzar més vegades, perquè es podria gastar, s'han de recollir aquells ítems de color blau que es veuen pel mapa, que tenen una... Perdoneu. Que tenen una forma d'estrella. Vinga. Oh, me l'ha agafat.
Ara, com que tenim una càrrega, no em puc agafar una altra, és a dir, m'he d'esperar a que o bé la recuperi l'enemic o que nosaltres l'entreguem. Llavors, una tècnica que està molt bé és la de quedar-se a la base contrària cobrint una mica també, i quan l'altre entrega, doncs, tu l'agafes i així fas uns punts extras. Carga asegurada. Vinga, 8-2. Aquesta partida pot ser que s'acabi ràpid, Veieu? Ara agafo, resant perquè no em mati ningú mentre l'agafo. I aquest és el camí. A dia d'avui, el millor camí per la victòria. M'agrada molt com se sent respirar el personatge quan va corrent. Sort que és incansable, això de córrer. Ai, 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 ai. No sé si penseu el mateix que jo, però jo crec que li he encertat força trets i he trigat molt a matar-lo. Vinga, vinga, que ja ho tenim això. Aquesta seria la 9ª càrrega si l'entrego. Només ens en faltaria una. Jo sempre faig això, granades perquè no hi hagi ningú, o si més no per fer una mica de neteja, veieu? Oh, me n'ha faltat un. Vinga, repetim caminet. Veieu, ara porto el dopat d'ions. I dius, hòstia, me l'hauria de carregar de seguida, no? Però a vegades em sembla que no serveix per res. La vida, com en la majoria dels jocs, es regenera al cap d'una estona. Ja ho heu vist, oi? Escolta el portador, vale? Ara m'avisa, diu, a dalt. Això vol dir que hem carregat paquet. Per tant, hauria d'anar a ajudar-lo a arribar. Ja ha arribat, o sigui que si agafo aquest no sé on va. Aquest està clar que no sap jugar. Una cosa que és molt clau a... Mira, ratxa de portador de cargas, 3 cargues en una única partida. Doncs una cosa que és vital a Star Wars és jugar en equip, i que la gent sàpiga quins són els objectius reals, perquè si no passen coses com aquella, no? Que veus un tio que en vez d'anar a agafar la càrrega se'n va i te'n panxo. No sé si és que hi ha gent que només es preocupa de matar, matar i matar, o, bueno, com que és una cosa realment molt nova, doncs encara no saben realment com es juga, no? Bé, va, a veure si faig l'entrega de la victòria. Vinga, vinga, vinga. Aquest em cobrirà, espero. Va, passa, nano. Som-hi, som-hi, som-hi. Vinga, granada, va. Bumba. Bé, aquí no hi ha ningú. I sí, senyor, maestro de cargamento. Victòria for the win. Hola, jo he quedat primer. Oh, i a sobre pujat de rang, sí senyor. Doncs res, amb aquesta darrera partida de Star Wars Battlefront als seus modes multijugador acabo la sèrie. I res, espero que n'hagueu gaudit, que tingueu més clar si us comprareu o no el joc, i res, si en voleu més, likes, deixeu comentaris i compartiu, i no sé si voleu algun altre mode de joc, i encara em queden hores per jugar, me'n queden 2, dieu i intentaré fer alguna cosa. Vinga, moltes gràcies, adeu!